4 bombillas. Ahora traeré la goma, lo ficaré aquí adentro, apagaré los llums, o verá que está llum y pasará la llum del cable pero aquí y fins aquí sortirán puntos vermells. Jordi, agafa aquest retolador i remeneu. Ara mireu per baix. I per baix... Per quin motiu ara es veuen? Es veu, però la bola... Agafa una bola, Marc. Una. És com... De quin color? Igual. La llum, el que fa, què fa la llum? Transparent. I amb el color, quan fiquem un color, que ja no és transparent, igual que l'aigua, què fa? Que es veu el color transparent. Hola, bon dia, som la classe de tercera. Fem l'experiment de la llum que se'n passa la moneda i espero que us agradi. Lo que necesitem és aigua, una moneda i un vas transparent. Primer fiquem la moneda i després l'aigua. La veieu? Sí. Agafarem la moneda i la ficarem de baix del bol. Què creieu que passarà? No sé. Què creieu que ha passat? Edgar. El gas de llum, bueno, la llum no ha tocat amb la moneda i no ha arribat al nostre ull. Llavors, ha tocat primer el bol i no ha tocat que la llum passi a la moneda i per això no la veiem. Sí. No! No piqueu tantes mans. Ara sí, ara sí. No poseu tantes mans. Sí, si no, no ho veig. Així? Ara. I ara ficarem l'aigua i què creieu que passarà abans que ho fiqui? Normal. Que no s'ajunta una mica de fer la sopa. Què? Arnau? Que l'aigua es quedarà a dalt de l'oli perquè l'oli té les seves plaques més juntes. Marina? Que l'oli ara posarem a l'altre.
que pasará? Que hi ha més de tres capes, que hi ha només tres capes a la Terra i ara anem a comprovar que n'hi ha més. I està cap a baix, eh? Sí. Està cap a baix, tira cap endarrere el tub. I ara? Cap a dalt. Per què creieu que passa això? Quan els rajos de llum passen d'un medi a l'altre, és més bé. Sobre el mar de terra, surt l'aire i com provoca una ola molt gran que s'hi hagués fumant. Algú més? No? I sabeu com es provoca tu mar de terra? M'ha hecho miedo. Sí, miedo. Un tsunami és un tremol dintre de l'aigua. El tsunami és una onada gegant provocada per una sacsejada que té lloc en un punt oceànic. Aquí tenim un tsunami molt gros que pot arrasar moltes persones per aquí. Que tota la seva vida estudia la física dels raigs X. Va estudiar a la Universitat de Ciències de París i va aconseguir un diploma a la Universitat de París amb la ciència física de raig X. Va estar centrada en la millora de l'espectrograf. Va ser capaç d'observar per primer cop el raig X. Les ombres xineses no es van crear a Xina, sinó a l'illa de Java, fa uns 5.000 anys, abans de la nostra era. I ara us faré amb algunes ombres. Algú vol ajudar contra el cotxe? Què creieu que és això? Un patate. No sé. Víctor? Un hipopòtam. Ah, no, a veure. Una paloma. Una paloma. Un ocell. Molt bé. Bon dia a totes. Com ja sabeu, la Setmana de la Ciència va començar la setmana passada amb la visita del senyor Loreto, que si us recordeu ens va explicar moltes coses sobre la llum i el sol. Ara estem tots aquí per fer la cloenda, és a dir, per fer
finalitza aquesta setmana. I perquè entenguem una mica millor què és això de la ciència, us hem volgut preparar una representació. Esteu preparats? Sí! Aquesta història que us explicaré és una història real, actual. No és un conte inventat i no és màgia, sinó que és... ciència! Un dia com avui, per exemple, el Sol i la Terra, que cada dia es troben i passen unes hores junts, estaven conversant. La Terra li va dir al Sol que aquests dies enrere havia estat pensant i que se n'havia adonat que tots dos tenien molts poders. El Sol, estranyat, que li encantava escoltar el que la Terra li explicava, perquè en ella hi passaven moltíssimes coses, li va preguntar de què es tractava, tot encuriosit. Doncs mira, li va dir la Terra, cada dia, quan ja hem estat les nostres hores junts i jo em dono la volta per saludar la Lluna, em quedo fosca i he de parlar amb ella des de la foscor. Això...